Hola, soc l'Aitana Montaner i avui vull recomanar-vos un llibre que es diu El collar de la paloma, d'Ibn Hasan de Córdoba, que és un tractat sobre la mort que es va escriure al segle XI i que sembla mentida que sigui tan actual i que descrigui també sentiments que tots tenim quan ens enamorem, quan ens desenamorem, etc. Per capítols es van tractant diferents temes que tenen a veure amb l'amor. A mi el que més m'ha agradat ha estat el primer capítol, que parla de l'essència de l'amor. Després venen un seguit de capítols que parlen de diferents temes relacionats amb l'amor, com saber si una persona està enamorada, sobre la traïció, sobre l'oblit, coses que més o menys tots podem reconèixer o ens podem imaginar i ens podem veure reflectits en aquest llibre. És un llibre bastant poètic. L'autor és musulmà i parla molts cops des d'un punt de vista religiós, però encara que no ho sembli, això no treu que parli de l'amor amb molta llibertat i amb molt de sentiment. L'amor en aquest cas no és una cosa prohibida, no és una cosa dolenta, sinó que és un sentiment molt bonic que s'ha d'expressar en totes les seves facetes.